Molt bona tarda, companys. Benvinguts a un altre mini tutorial d'Empires and Puzzles fet específicament per l'Aliança Empires Catalunya. Primer de tot, felicitar-vos a tots pel resultat de guerra. Hem guanyat la nostra 5a guerra consecutiva bastant fàcilment, dintre de que el rival a l'última hora ha apretat bastant. Enhorabona, David, per haver escollit una altra vegada una tàctica que ens ajudava a guanyar, i bona feina a tothom. Seguint amb el que us vaig comentar l'altra vegada, avui he gravat un assalt i us comento. Jo us aconsello, sobretot quan vulgueu millorar, que graveu els vostres assalts, ja siguin assalts normals, ja siguin atacs de guerra, ja siguin els atacs que a vegades fem entre nosaltres per provar les nostres defenses. Va molt bé revisar els atacs que acabem de fer, perquè no és el mateix veure-ho sobre la marxa que revisar-ho amb calma i poder fer pausa i veure on hem pogut fallar, on no, i què podríem haver fet millor. Us ensenyo l'assalt que he gravat fa un moment. Ok, com sempre he buscat un heroi, o sigui un rival que donés 40 copes o més. Aquí el tenim. Important, des de la nova actualització ara ja les formacions de defensa poden variar. No és el mateix tenir una formació amb B baixa que amb B baixa inversa, que amb una formació 2-3 o una formació 3-2. De fet, hi ha formacions que fan que el tanc deixi de ser l'heroi més important a batre. Per exemple, en aquest cas, que és 2-3, el tanc té la mateixa rellevància que té normalment, però els flancs deixen de ser tan importants i són més importants les ales que no pas els flancs. Si fos una formació 3-2, el tanc i les ales deixen de tenir tanta importància i és més important que ens centrem en eliminar els dos flancs, que són els que tindrem davant i que fins que no els eliminem ens impediran accedir als herois de darrere. Una altra cosa important, a part de quan escollim els herois, és que reviseu sempre abans d'atacar les tropes a qui li poseu. Si teniu tropa de mana ràpid, és important que la tropa de mana ràpid li poseu sempre a l'heroi que tingueu que sigui més lent. Jo tinc el costum de quan escullo els herois ja els escullo amb ordre perquè la tropa s'assigni automàticament. Però no està de més, abans de començar l'atac, revisar que les tropes estan ben col·locades. Seguim. Aquí estava revisant què feia cada heroi abans de decidir amb quins colors atacava. He escollit Grimble perquè, com que ell portava també a Freya i Freya dona minions, Grimble els treu. Llavors la idea era poder desactivar Freya gràcies a Grimble. Aquest, abans d'aplicar i atacar, aquest és el moment on heu de revisar que les tropes estan assignades a qui voleu. Jo en aquest cas ja els havia escollit de manera que es posessin on jo volia. Potser hagués sigut millor idea posar la tropa ràpida de manar a Grimble en lloc de Freya. Però com que Freya és més potent que Grimble, per això ho havia escollit. I en el cas de Marjana i Reuben, el mateix. Jo podria haver-ho fet al revés, que potser hagués sigut millor, perquè Reuben ataca 3, tot i que Marjana ataca més fort, només ataca amb un, i Reuben ataca 3. Potser hagués sigut millor opció posar Marjana, o sigui, la tropa que té Marjana a la tropa que té Reuben. Però això són coses que podeu analitzar si graveu els atacs i els reviseu. Com veieu, he tingut una mica de sort amb el taulell perquè hi havia bastant vermell i bastant lila.
i ara veureu els resultats. Com veieu, jo intento fer el màxim de diamants possibles, siguin de colors que porto o siguin de colors diferents, perquè moltes vegades el que necessitem és renovar taulell i per això el que ens va millor és eliminar totes les peces d'un color i que es puguin renovar per peces noves que potser ens vagin millor. Com veieu, quan em podria haver anat bé atacar amb Greenbelt per eliminar els minions, he tingut la mala sort de que just amb aquell torn l'han matat. Així que la meva idea no ha servit de gaire en aquest cas. Segurament el que haig de fer és, quan pugui, talentar més a Greenbelt per poder aprofitar-lo millor i que no caigui tan fàcilment. I aquí, com veieu, he fet una mica de neteja. El tiro enrere perquè ho veieu millor. Aquí teníem un panell amb poquetes peces, però jo havia fet al principi de la partida un Diamond Bear que en aquest moment he decidit activar. I gràcies a activar-lo, com veieu, han començat a sortir peces vermelles i liles per tot arreu, amb la qual cosa en aquest cas m'ha anat bé. No sempre és així, però millor tenir l'opció que no tenir-la. Revisant el vídeo, no veig cap gran errada que hagi fet. No ha sigut un assalt gaire complicat tampoc, he tingut un bon taulell, els herois menys Greenbelt han aguantat bé, el rival tampoc és que portés uns herois extraordinaris, així que no ha sigut massa complicat. Però sempre va bé gravar els assalts i poder-los revisar. Si és per confirmar que ho hem fet bé, doncs potser disfrutem amb la revisió, veient lo bé que ho hem fet. I si no ho hem fet tan bé, moltes vegades veiem petites coses que podríem haver fet millor, com haver seleccionat millor quina tropa li posem a cadascú, algun moviment que ha fet activar el rival quan potser no era necessari, alguna combinació que ens podria haver anat millor que d'altres. Jo us aconsello que sempre que pugueu i tingueu temps us graveu els assalts, perquè és una bona manera de millorar. I si vosaltres no veieu res significatiu a l'assalt, sempre ho podeu compartir online i algú s'ho mirarà i us dirà si ell hagués fet alguna cosa diferent o no. Només a nivell de recordatori, això que us he dit, gravar els assalts, escollir bé els herois, revisar tropes i després veure moviments. Si algú té la curiositat de revisar el vídeo que us vaig passar el primer cop, jo l'he revisat diverses vegades i he vist diferents errors, diferents coses que podria haver fet millor. Per exemple, analitzant els herois, van haver-hi herois que no els vaig analitzar bé, que vaig
vaig pensar que feien unes coses que no eren les que realment feien i hi havia les tropes les podria haver col·locat millor i hi havia moviments que podria haver fet millor en lloc dels que vaig fer. Ara ja queda per la posteritat si ho vaig fer expressament o va ser un error, vosaltres veureu. Va, ho deixem aquí, desitjo que us sigui útil aquest vídeo i potser més endavant en faig algun altre. Sort i amunt, sempre amunt.